Bé, molt bon dia, moltes gràcies per venir a la sala de plens per presentar aquest trofeu Ciutat de Palma de vòlei femení. Com sempre, podem tornar a destacar, posar en valor que les dames a l'esport, com diuen els alemanys, les dames han de fer un doble esforç, han de posar doble il·lusió i, per tant, són un doble referent, un doble exemple per als nostres joves. Però jo crec que m'agradaria més destacar que aquest cap de setmana Germans Escales poden veure el millor vòlei del més alt nivell, vòlei en majúscules, i per això vull convidar a tothom a venir gratuïtament a gaudir d'aquest gran espectacle. Tenim amb nosaltres l'Helena de l'equip del CIDE per dirigir-nos unes paraules. La presidenta de la federació, Dolors Besné, Antoni Figuera, ens explicarà un poc més els detalls tècnics i finalment es parla Antoni Noguera, acabarà amb la seva intervenció. Moltes gràcies. Invitaros a todos a que vengáis a vernos. Muchas gracias por hacer todo lo que hacéis por nosotras. Y bueno, pues simplemente gracias. Y aquí a mi presidente. Bé, des de la federació hem d'agrair tota l'ajuda que sempre hem trobat i seguim trobant, i espero que continuaràs de l'Ajuntament de Palma. Penso que també és un poc personal, perquè l'atenció que tenim per part de la Susana, en Sergio i el Val, darrere d'ells, és fenomenal. I també vull aprofitar per donar les gràcies a en Andreu, de JS Hotels, que sense ells seria difícil per a dur a la gent cap aquí, perquè estem en temporada alta encara i els nostres hotelers no pensen que els que paguem som els de Baleares. Bé, gràcies a tots i convidar de veres a tothom que vengui. Val la pena. És vera que la cadena Susana, que són els vòleis de més nivell, no només el nostre equip, sinó l'equip de Ciutadella, que també és nostre, i l'equip de Salgar, que és un dels forts de la competició espanyola. Gràcies i vos esperem a tots. Bé, en primer lloc, agrair novament un any més a l'Ajuntament de Palma per la seva col·laboració i l'organització del Trofeu Ciutat de Palma, la federació que en els àrbits i en tota la col·laboració possible ens ajudarà, i sobretot en els patrocinadors privats, que sense ells seria complicat muntar un event d'aquest tipus, tant a Rock Hotels com a Baleària. Convidar a tots els palmesanos i tots els mallorquins a assistir a aquest torneig, és el primer partit oficial que farem enguany a Palma, i bé, a conèixer el nou equip. El primer partit el jugarem dissabte a les 12 contra l'Algar, el segon partit el jugaran dissabte a les 6 el Ciutadella de Superliga i l'Algar, i després nosaltres acabarem el torneig diumenge a les 12. Que sigueu tots benvinguts i, lògicament, mos pugueu donar suport en aquesta nova temporada. Gràcies a tots. Com sempre, supercontent d'estar aquí amb aquest torneu Ciutat de Palma de vòlei femení. Aquesta presentació i, a més, aquest equip jo sempre l'he posat d'exemple moltes vegades per simbolitzar les dificultats que tenen les dones en relació a l'esport i sobretot comparat amb l'esport masculí. Fa un any que érem aquí amb el president, també hi havia la Cati Pols, entrenadora, i era un any on el CIDE havia quedat primer i podia apujar, i per dificultats econòmiques no ho va poder fer. Si hagués estat un equip masculí, possiblement estarien a Superliga, i perquè les dones sempre ho tenen molt més complicat i l'esport femení sempre ho tenen molt més complicat, aquest equip no va poder pujar. Tornem a ser aquí, han quedat segones, són un exemple. La veritat és que és un plaer tenir aquest equip de la ciutat. Tenim l'equip que representa el millor nivell de vòlei de Mallorca, i la veritat és que ens congratulem de poder tornar a presentar aquest torneu. Sobretot també donar les gràcies als patrocinadors, ells fan possible tot això, i també és veritat que vull fer menció d'Anna Dolors, una dona valenta, compromesa, i que és un honor que pugui estar de presidenta de la federació. Per tot això, convidar a tota la gent que vagi en el vòlei. L'esport femení necessita suport de tothom, i com a ajuntament no volen ser menys i volen ser corresponsables, i també volen que Palma sigui un esport femení. Moltes gràcies.